Bona nit, bona nit. Moltes gràcies. Senyora, vostè també és guapa. Hosti, quin programa que farem avui. És l'últim de la setmana, estem engrescats. Bona nit a tothom, benvinguts a La Cosa Nostra. Va, el típic programa d'humor que va després del futbol, no? El típic. Parlant de futbol, la notícia del dia la protagonitza l'exporter del Real Madrid, concretament Julio Iglesias. No sé si ho sabeu. Sí, Julio Iglesias impulsa el retorn de Carlos Menem. Es veu que el Julio Iglesias, que jo penso que no hi és tot, aquest home, ja, però bueno, amb tot el carinyo ho dic, Sí, no hi és tot perquè està tot arreu, no? Es veu que ara el Julio vol ser el cap de campanya, ho ha dit ella, de les eleccions del 2003, del Menem. Fora això, Us en recordeu del Carlos Menem? Era aquell tio, aquell president de l'Argentina, conegut per ser el pioner en recuperar la patilla Curro Jiménez. Però no, unes patillorres que té el tio, més canoses, tipus copito de nieve, no?, una mica. Curro de nieve. Bé, doncs aquelles patilles que no necessiten just for men, no, necessiten just for Menem. Que és el primer xista de la nit. Bueno, espero superar el nivell. Jo m'imagino altres cantants donant suport a polítics. Coses meves, clar, com que només penso tot el dia. I pensava, per exemple, Marina Rosell seria perfecta per obrir els mítings del PP. Gavina voladora. I que entrés l'Aznar amb uns cables. Buenas noches. I tots, presidente. I hòstia, bajadme de aquí, coño, L'Aznar, que no seria guapo, això. O José Luis Perales presentant, per exemple, el Rodríguez Zapatero, el nou líder del PSOE. I com és él? Clar, la gent... No ho sabemos todavía, saps? O el Peret, el rei de la rumba, donant suport a Pinochet. Pobrequito como tú. I el Pinochet, Carcamal, aquell, Carcamal. Bueno, i és que la política, doncs, va tenir aquestes coses. Si no, mireu aquest altre titular, per exemple. Acusen una periodista de violar, ojo, el ministre d'Exteriors noruec. Fora això, Ara, clar, els periodistes no només violen la intimitat, sinó que violen els ministres directament. Ministre, unes preguntes. No, toma, ñaca, saps? I el ministre, oiga, bueno, en noruec, no ho sé. No sé què parla, no sé. Però, bueno, ja només sé anglès, clar. Però, bueno, ja se sap. Per què fan això els periodistes? Perquè tot el dia van de culto i aprofiten qualsevol lloc per desfogar-se, clar. Jo tenia un amic periodista que es volia lligar la Loyola de Palacio. Es veu que feia temps que no... I va dir, doncs mira... Sí, no, a veure, no. I mira, li agradava la Loyola, tu, era així, sempre va ser rarot i tot. L'Aznar li va haver de dir, les coses de Palacio van despacio, saps? I li va respondre, pues me ligo a Polanco, que es deprisa. Fixa't tu. Eso es una colosal estupidez. Perdón, presidente, hombre, és de broma, esto també, Potser és l'estiu que ens fa anar accelerats a tots, no ho sé, suposo. Bé, a mi m'agradaria que avui dediquéssim l'aplaudiment per les coses que tenim preparades. Amics, avui ens visita el gran Pepe Rubianes, el radiofonista Jordi Casoliva, Carles Torres, la música de Meteosat i Palomino. Un aplaudiment per ells. Gràcies. Ja m'he trobat el Pepe fa un rato, que ha arribat 5 minuts, ell arriba 5 minuts abans, perquè, clar, dius que si no me canso, nene. Allò que fa, yo qué digo, nene. Dic, tu di lo que quieras. No m'he preparat ni cap pregunta, ja, perquè l'última vegada que va venir no vaig poder parlar. De veritat, no vaig mirar després a casa i dic, però si no he dit res. I millor, perquè quan ell parla, doncs ja no cal afegir res més. Bé, però clar, això és a l'estiu, i el Pepe ha vingut d'unes vacances de l'Índia i avui ens farà el resum ja global en pròpia persona d'aquest viatge. Som a l'estiu, no? A l'estiu que ve de gust fer un, no sé, agafar el cotxet, diu, va, tu, arregla't una mica i anem a fer un tomet amb el cotxe. Això és bonic, això, no? Problema que hi ha, aparcar. Avui vull parlar d'aparcar, perquè cada vegada, no sé si us ho heu plantejat, és més difícil aparcar. Jo crec que estan tots els cotxes aparcats des de l'any 89 i ningú l'ha tocat. Jo passo per un carrer que n'hi ha un que un dia li fotré una bomba. Mira que no sóc violent, però, hòstia, aquell 127, què fa allà? I quan trobes un lloc buit i fot vado permanente. Clar, que no ho són tots permanentes. Vosaltres heu vist mai un vado inconstante? Hoy me vado, va, venga. Hoy que me vado, va, hoy no me vado. Voy con el paso cebra a dar una vuelta. ¿Sí, tú? Oye, llama al stop, saps? No, quan hi ha un vado...
quan hi ha un vado, hi ha un vado, collons. Ai, perdó. I si no, és que estic molt emprenyat. I si no hi ha vado, ho han pintat a mà. Aquell típic espavilat, no aparcar-se a veixa grua. I dius, ara aparco, visa la grua, visa-la. No tinc necessitat, però cony, hi aparco, saps? Jo em vaig veure un que posava, jo de ti no aparcaria, saps? Sí, no. Un dia m'agradaria fer imatges i fotos per veure, perquè hi ha tota una conya al voltant d'això, no? A Cambrils, per exemple, no és conya, això no és conya, hi havia un lloc que hi posava prohibido no aparcar. Ho entens, això, tu, Nus? O sigui, jo tampoc. Tu ets de poble, no? Bueno, i què, Però hi ha gran sabidoria als pobles, tu. Prohibido no aparcar. I la gent deia, no sé si és conya, o que té un vacila, o què fem, o què... No sabies què fer. Total, no li aparcava ningú. I s'estalviava el vado. Digue-li, tonto. Per exemple, els senyals de prohibit aparcar ja fan molta ràbia, i si tenen matisos, més. Estic parlant d'aquelles acotacions que hi posen, que has de portar tu un llibre d'instruccions, no? Quan posa, prohibit aparcar de 8 a 20, dies 15 a 31, excepte veïns, càrrega i descàrrega. Dimecres marcat, màxim 30 minuts. No, que tu has de baixar del cotxe i tu has de començar a mirar... Quin dia som, nena, avui? Quin dia som, avui? 18, això, marcat... Ja es pot. Sempre hi ha el llest que diu, ja es pot. I quan ja es pot, nyaca, llavors te la foten, Bueno, només de llegir-ho ja t'han multat perquè has passat els 30 minuts. Una cosa... I dalt hi ha l'amo, al pis de dalt hi ha l'amo. És un tio que està dalt, saps? I quan obre surt amb una mobilet. Té el pàrquing per una mobilet. Per què no la treu per la porta? Ah, no? Bueno, sempre pots deixar-lo en doble fila, que també és un vici. De fet, hi ha gent que no sap aparcar d'altra manera i s'ho han quedat com un vici, saps? Aparquen en doble fila encara que no hi hagi cap més cotxe. Diu, cony, pel gust de baixar i poder fer uns passos abans de pujar, no? Ja vull aparcar en doble fila. Quan trobes un forat, estem parlant d'aparcar, és com... No. El que anava a dir, doncs, quan trobes un forat és com trobar or, no? Perquè, sí, vas buscant-lo, aquell home exaltat. Corre, nen, baixa i guarda'l! I el nen, ja no vull vejar, papa, baixa, me cago en Déu! I veus aquell nen, que s'ha de posar així, no? S'ha de posar així. Sí, o així, tapant. I passen els altres, pip, i no, que és el meu papa, que el meu papa ha anat a donar el tom, i el papa... I després hi ha una feinada per tornar-ho a trobar. Bueno, un amic meu va fer baixar la nena i quan va tornar hi havia una senyora gran. Diu, escolta, que no hi havia la nena, diu, era jo, pare. Es havia envellit. No, és que he hagut d'anar a donar el tom per allà dalt, saps? Del rato que va estar, no? I després comencen les maniobres, saps? Les maniobres, poses la marxa enrere i fas aquell gest tan bonic d'apujar el braç dret. Que sempre he pensat, per què? És un gest incòmode, mira que... I ara, amb això, aquests seients ara que porten el reposacabezas, encara és més difícil posar, però és un acte reflexe. Oye, negro, está bloqueando la highway. Sí, no? Aparques i al final et queda un braç, que sembla el mapa de les costes del Garraf, no? Sí, lo fotut és el típic tio que et diu, tranquil, que jo et vaig guiant. Els guies urbans d'aparcament. Aquell home que, clar, són homes grans, que a casa estan cohibits, saps? Llavors aprofiten els aparcaments per esbravar-se i treure-ho tot. És aquell tio que sempre està col·locat i comença a cridar, gira, tot, vale! Sembla que estigui guardant el ramat. I tu, de vergonya, dius, no cridi tant. No cridi tant. No, home, coi, que no em sents, home, no em sents. Un dia, això ho vaig veure, estava fent un tallat i al davant hi havia un tio que molt expressiu, i al moment... Diu, jo t'avisaré quan toquis, diu, vale, pum! Li va fotre un cop a la xapa, de tal magnitud que dins es va disparar l'airbag. Vale, pum, i va... Pide tu reparador de arañazos ahora. I aquest home encara deia, cago en Déu, què fem, aparquem o inflem globus? I el... Va marxar... La gent d'avui en dia no sabeu aparcar ni saber. Aquell home, doncs, vivia així, no? Bé, tot això, mentre intentes aparcar, els altres cotxes s'aturen i et fan aquell bonic gest de... Que te'n vas? Saps allò quan estàs aparcant? Te'n vas? I tu fas com molt nerviós. Dius, no, em quedo.
Els hi fa ràbios. Què? L'he trobat jo. I clar, si la maniobra és difícil, et poden passar 3, 4 cotxes. Que te'n vas o no? I tu, no, perdó, em quedo. I al final no saps segur ni tu si te'n vas. Sí, jo coneixia un paio que es deia Ortiz, atenció, un nou amic, Ortiz, que un amic meu, es deia Ortiz, estava a Platja d'Aro, i a la 7ª vegada que li van dir, diu, que te'n vas? I el paio va dir, diu, sí. I va tornar a Barcelona, l'Ortiz. I li van dir, per què? Diu, quan tanta gent t'ho diu és que no t'hi volen. I el tio anava a dinar a Platja d'Aro i va tornar cap a casa. Un emprenyament, diu, jo a Platja d'Aro no hi torno més, no m'hi volen. Diu, bueno, Ortiz és així, no? Però tot això però es pot evitar si pagues. Hi ha les zones blaves, cosa que tots hem aplaudit i tantes vegades estimat, que boniques són les zones blaves, però que pots pagar-te amb targeta. No sé si ho heu fet mai. Això sí, és desesperant, perquè has d'anar a apretar el botonet per cada duro. Clic. I com que barates, a veure, molt no són, imagina't que el Madrid hagués pagat el fitxatge del Figo així. El Florentino tindria un dit com una pala ping-pong, allò... Duro, i el Gaspar, bueno... I també hi ha els pàrquings. Els pàrquings però surten més cars perquè has de pagar l'aparcament i la rascada que segur et fots a la columna. Perquè jo crec que cada vegada fan més pàrquings amb més columnes. Dius tu, que soc columnista. Diu, periodista? Diu, no, treballo en un pàrquing, no? Has d'entrar... Bueno. A més, els cobradors de pàrquing són ja un submón, molt entranyable, tenim grans amics, però, bueno, vas a pagar i la seva frase és no té res més petit? No té res més petit? El Gallardo va ser al revés. Una noia li va dir, no té res més gran? També feia pagar, però no en un parc. Coses d'ell, no? El millor, però, són aquells llocs de luxe que aparquen el cotxe. Atenció, que hi ha el pàrquing intel·ligent de la Rambla, de Barcelona. Hi ha un altre, no? És molt guapo, eh? Deixes el cotxe i te'l puja una màquina. L'altre, amb un amic meu, això se li va quedar encallat, tu. Se li va encallar el cotxe. Va sortir el tio del puro, collons. Una altra vegada. I el meu amic diu, bueno, què, però no hi ha res pitjor que el teu cotxe a 5 metres, no? Que dius, caurà o no caurà? És brutal, eh? Bueno, i sí, n'hi ha de luxe. Per exemple, hi ha els llocs de luxe que te l'aparquen, el cotxe. Ja no en un pàrquing, eh? Sí, l'altre dia un va anar a un bar a esmorzar, d'aquests que tenen els bocates dibuixats al vidre, saps allò? Està molt bé, no? I les fotos dins, descolorides, de les gambes, ja allí. I just arribar, diu, ¿tiene coche usted? El paio diu, sí. I li van agafar les claus, diu, voy a aparcarlo. I el paio va pensar, hòstia, tu, quin lujo, no? Cortado. Fa el talladet, mira l'esport, quan acaba, i li diu al del bar, diu, el servicio de aparcar coches. I el de la servicio, ¿el servicio de qué? Diu, no, que ha venido un señor, que ha venido un caballero, y se ha llevado las llaves. Diu, diu, otro que ha picado. Bueno, a data d'avui encara no li han tornat el cotxe. Això sí, el té ben aparcat, eh? Bueno, en fi, el Gallardo ja ho diu que costa molt trobar un forat a l'estiu. Jo penso que el que costa més és trobar un pringat, però anem pringant tots, eh? Per tant, aquest estiu anem a peu, xatos, o mirem la tele. Moltes gràcies. Gràcies.